Hola, amigues i amics de Cervera. Em fa molta il·lusió que m'hagueu convidat a poder participar avui a la inauguració d'aquesta Fira del Pa i del Cereal d'aquí de Cervera. La veritat és que em recorda quan vaig ser aquí, a Cervera, i vam visitar la ciutat i vam poder parlar amb l'alcalde i membres d'aquí del consistori, regidors, i després també mentre vam parlar amb professionals, cerealistes, i entre tots teníem molt clar la idea de que hem de continuar innovant i hem de continuar fent passos endavant per donar oportunitats de viure i de guanyar-se la vida dignament al món rural català. I que aquí, a la Segarra, no? I al cor de la Segarra i la capital com és la Cervera, podia ser també un espai dinamitzador. I aquesta fira d'avui vull posar de relleu i vull agrair l'esperit dinamitzador de cara a innovar, de que sorgeixin iniciatives amb nous cultius i que trobin aquests nous cultius una sortida a través d'aquesta artesania com és la flequeria i per fer cada vegada més oferta de cara al consumidor, una gastronomia més rica i que ens lligui aquest consumidor més exigent amb aquesta capacitat del territori de produir qualitat i d'innovar constantment. Moltes gràcies, doncs, per aquest esperit innovador, per aquest esperit dinamitzador i per contribuir al relleu generacional dels nostres pobles i per assegurar que l'agricultura a Catalunya continuï i continuarà sent sempre un sector estratègic i que ens ajudarà a desenvolupar-nos i a tenir millor qualitat de vida tots els ciutadans i ciutadanes. Molta força, molts ànims, molts èxits a la fira i a tots els professionals que hi participin i, evidentment, gaudiu-la, disfruteu-la i que per molts anys la puguem celebrar. Fins sempre, un petó i fins molt aviat.